Bé, tenim un patrimoni que és únic a nivell mundial. Tenim l'extensió d'olivera farga més gran del món. Tenim l'extensió més gran del món en oliveres monumentals. Això a qualsevol país civilitzat seria un luxe. Aquí és, com que estem al cul de Catalunya, aquí és un no res. I aquesta visió l'hem de canviar. O sigui, nosaltres tenim este patrimoni. Este patrimoni és vital, vital, no només per l'ara, sinó també pel demà. Vicky? Sí, absolutament d'acord. I lluitar tots junts, crear sinergies i comptar amb la gent. La gent, ja aquest programa s'adreça a la gent, l'experiència de les veus de les oliveres, la gent que té aquesta relació íntima en els arbres, que n'hi ha molta. En aquest llibre nosaltres ho vam copsar, això, moltíssima gent, l'experiència en un arbre, especialment en l'olivera. Treballem junts perquè el futur sigui possible, que els jovens se queden i que aprenguen a estimar les oliveres i a quedar-se aquí i posar això en valor. Què diu la nostra jove? Jo, paregut, voldria fer un cop d'atenció envers a buscar solucions pràctiques per a conscienciar-nos realment del valor del nostre territori, que ja que, com ha dit Manel, és únic a escala mundial. Hem d'aprendre a valorar el que tenim. Moltes vegades, com ja ho tenim molt vist, no sabem el que significaria si es pergués. I hi ha molts perills.